Em dic Maria, tinc 32 anys. Soc una persona senzilla, sensible i responsable. Jo he estudiat per treballar amb gent gran, es diu Atenció Sociosanitari. Vaig estudiar, vaig començar el 2008 i vaig acabar el 2012, els estudis aquests. I vaig estar cuidant de la meva àvia. Com que no trobava feina, vaig començar a cuidar de la meva àvia fins que es va morir. I clar, per mi començar en aquest lloc va ser començar de nou perquè sí que havia fet pràctiques, però no és el mateix començar a treballar que fer pràctiques. Estic molt contenta, em trobo molt a gust, sempre estic contentíssima d'anar a la feina, o sigui, tothom em diu és que estic cansat, és que no sé què, i dic, però jo estic molt feliç. Jo sempre em llevo i penso, mira, avui faré això, això i això, o potser em trobarem això, però no passa res, ho podré solucionar, ho podré avançar, podré fer més coses que quan vaig començar. Les estonetes que tenim per estar amb els avis, són poques estones les que es poden tenir converses, però bé, a poc a poc vas coneixent més coses d'aquella persona, no? De lo que li agrada, del que no, del que pots parlar, del que no. És per conèixer-los més també, perquè se senten abandonats, se senten sols i l'únic que volen és una mica de carinyo, sobretot en els últims temps, no? Que, clar, és una manera també de tenir una conversa amb ells, de tenir una relació, i a mi això m'agrada també, perquè entre els companys també anem fent bromes, ens donem una mica de vidilla, com jo li dic a mi mare. Jo vinc de l'associació de la CIT, que vaig començar a l'octubre, més o menys, i al febrer vaig fer la primera entrevista i al març ja vaig començar a treballar. O sigui, va ser molt ràpid. M'ha ajudat bastant perquè era una persona supertímida, que no m'agradava conèixer gent, no m'agradava gens conèixer gent perquè tot el que jo havia viscut era conèixer gent nova i sense voler-te conèixer em posaven una etiqueta i no me'n sortia d'aquesta etiqueta. Per molt que fes, per molt que demostrés, per molt que avancés, era la mateixa etiqueta de sempre. Llavors, a mi estar a la CIT m'ha ajudat a tenir confiança en mi mateixa i demostrar-ho als altres, la confiança, no? I que sóc molt més que tot això. I per mi la inclusió és això, que no hi hagi diferències, ni posar etiquetes, ni posar res, perquè ens equivoquem com els altres i també farem coses bones, podem fer-ho bé. Al fi i al cap, tothom té dret a treballar, tothom té dret a tenir una dignitat, i llavors per mi és això, la inclusió. He fet un recorregut que m'ha costat moltíssim d'acceptar, m'ho he passat molt malament, perquè jo sí que sabia que hi havia certes coses que em costaven més que els altres, però no sabia que era per això. La gent ho notava alguna cosa, però tampoc sabien definir-ho, no? I llavors em posaven l'etiqueta de tonta o de que no serveixo. Llavors he estat molts anys amb aquesta etiqueta i fins que no ho he sapigut, clar, jo em sentia així, no? Em sentia d'aquesta manera i llavors no era això. Era un perquè soc diferent. Sempre, en qualsevol lloc, m'he sentit diferent als altres. No puc dir que hagi sigut fàcil, no? Perquè tot i així, tot sabent-ho, encara em costa i hi ha dies que em llevo i tinc ganes de plorar i tinc dies que tinc bons, no? Però el meu recorregut no ha sigut fàcil perquè jo el que em proposava o aconseguia encara que tardés 3, 4 anys, 5 anys, el que fos, no? I tot tenia un pes, una raó de pes, i fins que no ho he trobat, fins que no ho he descobert, fins que no ho he pogut interioritzar en mi mateixa, m'ha costat molt. Llavors fa 10 anys no
no ho hagués imaginat, que trobaria un lloc on estigui còmode, on tinc ganes de continuar treballant, on les hores se'm passen volant, perquè començo a les 9 i acabo a la 1 i aquestes 4 hores arriba a la 1 i dic, ja haig de marxar. Jo espero que pugui continuar creixent com a persona i com a professional, perquè és el que tinc. Ara mateix és el que et dic, que tinc ganes d'avançar, de fer nous projectes, tant acadèmics, professionals, en aquests aspectes, i estic super il·lusionada de fer coses noves, que no sigui sempre el mateix, i espero ser feliç. Vull dir, en tots els àmbits, amb el que em proposi, jo vull ser feliç.